Aquesta vegada el producte no estava alterat, n'estic segur. S'hauria d'haver mort, no ho entenc. Ja ho sé. L'atzar només afavoreix les ments preparades, estimat Ru. Com diu? Jenner. Li recorda alguna cosa? Al segle XVIII, una epidèmia de verola terrible va assolar Anglaterra. Edward Jenner, un metge rural, es va fixar que a les mans de les munyidores i a les mamelles de les vaques hi havia unes pústules estranyes que s'assemblaven a les de la verola, però que no causaven la mort. Al contrari, el camp es deia que els que havien contret la verola de les vaques no agafaven mai la verola de les persones. A Jenner se li va acudir la idea d'inocular aquestes pústules inofensives a un nen. I va funcionar. El nen va quedar immunitzat. Jenner havia entès que ens podíem protegir de la verola de les persones amb una malaltia que se li assemblava, però que era menys potent, la verola bovina. Variolae vaccinae. Havia nascut la vacuna i va salvar milions de vides humanes. En aquest cas passa exactament el mateix. El flascó s'ha esperat tant temps que els microorganismes que conté han perdut força. S'han atenuat. Són massa dèbils per matar la gallina, però prou forts per immunitzar-la. S'han afeblit amb el contacte amb l'aire. És fabulós, no? Atenuar el virus era la base de totes les tècniques que Pasteur va desenvolupar per altres malalties a partir de llavors. I en honor a Jenner i la seva vacuna, va batejar aquest descobriment amb el nom de vaccí, vacuna.